Hola, què tal, gent de Mantinc el Català? Soc el Gerard CC i aporto el meu granet de sorra amb aquest vídeo a intentar conscienciar els catalanoparlants que no canviïn l'idioma quan es troben en una situació on es pensen que no ens entendran. Doncs quan et dirigeixes a un desconegut o a una persona que potser fins i tot pels teus prejudicis et penses que és una persona immigrada i que no t'ha d'entendre. Això ho fem perquè els catalans portem a sobre tanta repressió, tants segles de repressió, que tenim com una mena d'ADN cultural que ens fa canviar l'idioma quan ens dirigim a algú que no ens coneix, perquè ja ens pensem que no ens entendrà i fins i tot que podem tenir algun tipus de repressió. Siguem nosaltres, per tant, els responsables de mantenir la salut del català, de mantenir el nostre idioma fort, no canviant l'idioma, fent aquest petit exercici. Un cop t'hi acostumes, després ja ni hi penses. A més, una manera també de mantenir el català és consumint productes en català i fets des d'aquí, com per exemple el teatre. I us convido a que aneu a veure El poliamor és així de complicat, al Teatre Aquitània de Barcelona, que ens queden 2 setmanes, i que, a més, no només és en català, sinó que és fet des d'aquí, a Barcelona, per gent jove, 36 anys, jove o mig jove, pseudo-jove, i, a més, una companyia petita que, evidentment, ens seria tot molt més fàcil fer-ho en castellà per al gran públic, però nosaltres mantenim el català tant al carrer com als escenaris.